Finalment, és el torn de la diputada Gemma Geis del grup parlamentari de Junts per Catalunya. Bé, bon dia, altre cop. President del Parlament, consellera Budó, diputats, diputades, els que són presents a l'hemicicle, però també els diputats i diputades que ens segueixen a distància aquesta sessió parlamentària. I aquesta consideració avui no és menor, perquè estem modificant amb aquest decret llei la llei del 29/2010 d'ús dels mitjans electrònics al sector públic de Catalunya i, com bé s'ha dit, aquest decret llei el que fa és modificar el règim jurídic perquè tal que el govern i el Consell Tècnic puguin celebrar sessions a distància de manera vàlida, i és a dir, els dona cobertura legal donada la situació de pandèmia. Amb la reforma s'estableix que caldrà justificar les situacions de força major o de greu risc col·lectiu, catàstrofe i calamitats públiques per tal de celebrar aquestes sessions a distància amb les màximes garanties d'identitat, interactivitat i intercomunicació dels seus membres. Des de Junts per Catalunya hi donarem el suport, perquè sempre hem defensat que la governança de les institucions, ja sigui el Parlament de Catalunya o la Generalitat, ha d'incorporar l'ús de mitjans electrònics. L'estat analògic és un concepte caduc. La governança al segle XXI ha de ser també una realitat digital. I no només és possible governar a través de mitjans telemàtics, sinó que és necessari. Com ha estat possible i necessari per impartir justícia al Tribunal Suprem dels Estats Units o per fer plens telemàtics, com ha fet el degà dels Parlaments, el Parlament Britànic. I ara ho defensen també forces polítiques com Ciutadans, que fins ara ens tractaven de golpistes digitales i ens deien que vivíem a Matrix. No se entiende que estemos aquí, en este pleno fantasma, cuando las empresas se reúnen telemáticamente, la Junta de Portavoces celebra telemáticamente, hasta el Tribunal Constitucional y uno de los parlamentos más antiguos del mundo también va a realizar sesiones telemáticas. ¿Saben qué va a decir? El seu portaveu al Congrés, el diputat de Ciudadanos, Edmundo Val. Per tant, defensin també el progrés i la modernitat aquí al Parlament de Catalunya. De fet, avui, per primera vegada a la història del Parlament de Catalunya, votarem telemàticament. I només ho faran els diputats i diputades de Junts per Catalunya. Sense cap mena de dubte, és una manera de connectar-nos amb l'1 d'octubre i de reivindicar-lo. Des d'aquí al faristol també volem fer un reconeixement als serveis tècnics del Parlament de Catalunya, perquè en pocs dies han demostrat i han fet una tasca excel·lent i han demostrat que era possible. Moltes gràcies. Fet que demostra que votar telemàticament no és una qüestió tècnica, era i és una qüestió de voluntat política, com també ho són els plens telemàtics. El president Torra reclama parlar sempre des de la veritat, i des de la veritat hem de dir que no hem tingut el suport polític suficient per fer-ho abans. Aquesta és la veritat. De fet, fa uns mesos, Junts per Catalunya va presentar una moció que defensava la implementació del vot electrònic a les eleccions sindicals a la Generalitat de Catalunya i la vam haver de retirar perquè no teníem els suports per aprovar-la. Mesos després, malauradament, ens trobem amb l'arribada de la Covid i ens veiem obligats a fer compareixences telemàtiques i a votar telemàticament. Ara el món es governa, es dirigeix i es comunica a través de les noves eines de comunicació. I això en cap cas no impossibilita un equilibri entre la tecnologia i la presencialitat. Tenim al cap el Parlament de Pau Casals, aquell Parlament de Pau que avui s'evoluciona cap a un Parlament telemàtic. El catalanisme polític sempre ha estat motor de modernitat i per això no hauríem de renunciar a la seva tradició i hauríem de liderar les noves formes de comunicació per on lidera aquesta modernitat. L'administració ha d'estar al servei de la tecnologia per defensar la democràcia, perquè la democràcia no es pot confinar. I, de fet, avui, consellera Budó, volíem també traslladar l'enhorabona al govern, perquè el govern de la Generalitat és dels pocs governs que dona dades de percentatge de teletreball dels seus servidors públics, amb un 65%. I, per tant, veiem que, malgrat aquesta eficàcia que s'ha demostrat per l'ús de les noves tecnologies, hi ha grups parlamentaris que critiquin que s'augmentin les partides del CETITI o que es doti pressupostàriament la xarxa pública de fibra òptica a tot el territori català. Aquests dies escoltàvem estupefacció com hi ha qui es preocupa per les garanties de les votacions telemàtiques
I jo us pregunto, no us preocupaven les garanties des del primer dia d'aquesta legislatura amb diputats i diputada a la presó? On eren les seves preocupacions per les garanties amb els empresonaments dels candidats a la presidència de la Generalitat com el conseller Turull? No es preocupen ara les garanties quan el Tribunal Suprem i el Tribunal Constitucional celebren sessions telemàtiques? No es preocupen aquestes garanties ara? Les garanties són a Europa i allà els deneguen les extradicions. S'adonen de les seves contradiccions? Des de Junts per Catalunya denunciem la seva actitud, perquè quan parlem de garanties democràtiques, parlem de garantia de respecte als resultats electorals, com per exemple les eleccions europees, i si no que ho preguntin al Tribunal de Justícia de la Unió Europea. O parlem de garanties quan la presidenta Forcadell, la presidenta d'aquest Parlament i la Mesa estan a la presó i estan imputats. Alguns membres del Parlament, també alguns diputats, es preocupaven de les pressions per votar telemàticament des de casa. I jo els pregunto, i no són pressions i amenaces les imputacions per rebel·lió del jutge Llarena, diputats i diputades? Això no eren amenaces. I votar telemàticament sí que hi ha amenaces. I membres de la Mesa del Parlament imputats i tribunals de comptes. Això no són amenaces. I votar telemàticament sí que hem d'estar pendent de les amenaces que podem tenir a casa. Home, no els preocupa que es puguin rastrejar el mòbil sense autorització judicial, els que parlen de garanties? Nosaltres el que volem és ser útils a la societat catalana i el més important és governar bé. I es tracta de governar amb democràcia i d'aprofitar tota la tecnologia, com estan fent els ajuntaments de Catalunya, els consells comarcals, les diputacions, des de la proximitat als ciutadans. I, paradoxalment, proximitat avui també vol dir fer-ho telemàticament. Per això donem suport al decret llei perquè el govern pugui celebrar vàlidament les seves sessions a distància, perquè el més important és garantir l'acció política, és garantir una acció democràtica que garanteixi els drets i llibertats de tots els ciutadans. Moltes gràcies. Gràcies, senyora Geis.